Fixem-nos en la numeració dels diamants de la banda llarga i de la banda curta de la taula de billar. La banda llarga va del 0 al 7 i la banda curta va de l'1 al 8. Farem caramboles a tres bandes, seguint la fórmula. Arribada a la banda llarga menys sortida de la banda llarga igual punt de diamant a atacar a la banda curta. En el primer exemple, volem arribar al punt 7 de la banda llarga i sortim del punt 5 de la banda llarga. Per tant, 7 menys 5 igual a 2. He d'apuntar el diamant 2 de la banda curta.